Un dels símbols més reconeguts de la ciutat de Berlín és la concorregudíssima Porta de Brandenburg. De camí cap a Aarhus decidim fer una petita aturada a la vila de Kolding. Rotterdam és potser una de les ciutats més modernes d'Holanda. S'escapa als estereotips de qualsevol ciutat tradicional. Ja som a ple centre de Copenhagen, precisament el punt de partida de moltes històries com la del país. És aquí, a la plaça de l'Ajuntament. Utrecht és una ciutat de contrastos, i és que al costat de la calma bucòlica que ens ofereixen alguns dels canals trobem a les avingudes comercials un trànsit constant de persones i de bicicletes. Diuen que Bruges és una de les ciutats amb més encant d'Europa, si més no, té un encant particular. Aquí a la plaça del Mercat és on hi trobem alguns dels monuments més representatius i més emblemàtics. La porta d'Spallentor de l'any 1866 és el símbol més present de l'antiga muralla que vorejava tota la ciutat, protegint un espai que avui en dia ha quedat ocupat per edificis més moderns. Durant poc més d'una setmana, assassins, vampirs, zombis i tota mena d'éssers més o menys fantàstics han escollit la mateixa ciutat per allotjar-s'hi. El primer cop que es va escriure la paraula Bollywood a la República Txeca, la persona que ho havia de publicar, un editor d'una revista, va pensar que es tractava d'un error tipogràfic. Alguns cops hem sentit que hauria d'estar prohibit passar per Bergen i no visitar el barri de Briggen. Si l'escrivim en B baixa ens referim a la Biennale de Viena. El Festival Internacional del Film di Roma ho ha tingut difícil enguany per escollir guanyadors. Ens referim al Principat de Mònaco i en aquest cas a l'Angel Festival. Des de Londres viatgem a l'exòtica Turquia per un festival que té gust de kefta i raki. Mannheim, al sud-oest d'Alemanya. Durant uns quants dies les nits estonianes han estat més fosques que mai, que ha fet molt de mal, especialment a Grècia. Florència ens proposa tota una marató de festivals. Parlem del Festival de Cinema dels Arcs, als Alps francesos. Per 8è any consecutiu, Londres celebra el Short Film Festival. Més enllà d'aquests 9 graus sota zero anecdòtics, el que cal destacar del Festival Internacional de Tromsø, Trieste ha tornat a mirar cap a l'est d'aquest Festival Internacional de Göteborg. Com us vam prometre, aquesta setmana ens ocupem de la Berlinale. Des del passat 14 de febrer, Bèlgica encara arrossega la ressaca de la mort. Futur és una paraula que s'ha escoltat molts cops en aquesta cimera de Davos. La mateixa cancellera alemanya, Angela Merkel, ara en parlàvem, l'ha repetida diversos cops quan ha dit que cal combinar l'austeritat amb mesures pont per poder fer créixer l'ocupació i ha dit coses com això. Aquesta mateixa pregunta l'hem volgut traslladar al senyor ministre de Finances i la Funció Pública, el senyor Jordi Cinca. Molt bona tarda. Senyor Faubert, moltíssimes gràcies per les seves valoracions. Moltes gràcies. Cada any el Fòrum Econòmic Mundial analitza quins són els riscos per l'any que comença. Per aquest 2013, com sempre, els desglossen diverses categories que passen des del medi ambient per la tecnologia, per exemple, per citar-ne només alguns casos. Són els anomenats factors X. Dangerous online activity. Hem vist ara coses que van de més o menys petites fins a més grans. Algunes semblen ciència-ficció, però són tota una realitat del present. De tot això, avui en volem parlar amb la senyora Jael Pozo. Nosaltres també volem conèixer quins són els reptes en clau mediambiental per aquest 2013 i tal com hem fet abans, doncs ara volem traslladar-li aquesta pregunta al ministre de Medi Ambient, el senyor Francesc Camp. Salutacions. Hola, bona tarda. Ara farà falta veure com tot plegat es transforma en accions i polítiques concretes. Aquest 2013 tampoc no serà un bon any per a l'economia segons els experts, uns experts que diuen que a partir del 2014 sí. A partir de llavors podrem tornar a parlar de creixement. Mentrestant, caldrà esperar que els que tinguin la clau de la caixa siguin generosos. Molt bona tarda. Avui, 14 de novembre, es commemora arreu del planeta el Dia Internacional de la Diabetis. La neu, però, no li ha alegrat el matí a tothom. A les carreteres s'han registrat complicacions a causa d'una nevada que no estava prevista per avui. Després de la publicitat veurem com es prepara el Futbol Club Andorra pel partit d'aquesta tarda a Xovall. Bona nit. Fins aquí arriba la crònica del matí. Tornem al vespre amb més notícies. I després de la càrrega policial d'ahir, els acampats resisteixen a la plaça de Catalunya de Barcelona. Bona tarda. L'eufòria per la victòria del Barça a la final de la Champions d'ahir ha fet que s'hagin allargat durant hores les celebracions i que avui diumenge a centenars de culers encara els duri el somriure. Doncs res més per ara, ens hi tornem a posar aquest vespre a 8:45. Mentrestant poden seguir informats cada hora en punt per Ràdio Nacional i quan vulguin a través del web de la cadena. Bona tarda. Després de la pausa ens embarcarem cap a una nova aventura esportiva als Jocs dels Petits Estats d'Europa. Nosaltres marxem de moment. Tornarem aquesta nit a 8:45 en punt amb la resta de l'actualitat del dia. Ara és el torn de Lluís Miquel Pérez amb la previsió del temps. Molt bona tarda.